tenim la garba d'alls que hem collit en l'hort en pati, en l'hort escolar. El primer que tenim que fer és netejar-los. Se lleva la pell i se talla l'all, l'arrel en un gabinet. Ara es netegen. Ara anem a pelar unes carxofes. Ara se tallen aixina un poquet per la meitat. Ara anem a tallar les carxofes feniues. Ara posem els alls i les carxofes en oli en una paella al foc. Ara estem fregint els alls en una miqueta de sal. I els ous els hem posat una poqueta de sal per a donar-los un poc més de sabor. Tenim els ous ben batuts i els anem a afegir als alls.